Doncs, com us deia, benvingudes i benvinguts a aquesta jornada del tràfic d'éssers humans, de la instrucció a l'enjudiciament que organitzem des de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Abans de començar, m'agradaria fer 5 cèntims de què és l'Observatori i la tasca que realitza. Organitzativament, l'Observatori és un òrgan tècnic adscrit al Departament de Justícia i que depèn del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. I constitueix un fòrum d'anàlisi, de reflexió, de debat, de participació, però també de propostes d'actuació en matèries relacionades amb la violència masclista a Catalunya, amb l'objectiu de millorar la resposta de l'administració de justícia i de l'execució penal davant aquest fenomen que és la violència masclista, fer-ho de manera polièdrica. Avui celebrem aquesta jornada perquè, com bé sabeu, avui 18 d'octubre es celebra el Dia Europeu contra el Tràfic d'Éssers Humans. Per tant, en aquest marc, aquesta jornada pretén difondre 2 productes elaborats durant l'any 2020 que aborden els delictes de tràfic d'éssers humans. D'una banda, tenim els resultats d'una investigació que es va fer sobre el concepte de vulnerabilitat en l'enjudiciament d'aquest tipus de delictes i, d'una altra banda, l'elaboració d'una guia de bones pràctiques per la fase d'instrucció i la fase d'enjudiciament. Per aquesta jornada comptem amb 3 ponents a qui vull agrair la seva presència i també donar la benvinguda. I són la doctora Florencia Brizuela González, que és doctora en Dret i Ciències Polítiques, investigadora del Seminari de Filosofia i Gènere a la Universitat de Barcelona i forma part de la red jurídica antiracista de TICTAC, especialitzada en drets humans, feminismes i antiracisme i interseccionalitat. Ens presentarà la seva recerca sobre l'estudi del concepte i el contingut de la vulnerabilitat en la jurisprudència, on a través d'un estudi de la jurisprudència es planteja poder definir amb major claredat quins són els factors que situen a una persona en situació de vulnerabilitat per poder identificar les possibles víctimes i garantir la protecció dels seus drets. I comptarem també amb la il·lustríssima senyora Carme Guili Román, magistrada de la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona, que forma part del Grup Europeu de Magistrats per la Mediació i ha participat en diversos grups de treball i cursos sobre el tràfic d'éssers humans. Així mateix, comptem amb l'il·lustríssim senyor Josep Antoni Rodríguez Sáez, magistrat de la secció 6a de l'Audiència Provincial de Barcelona, que també és docent en diversos períodes a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i a l'Escola Judicial i que ha participat també en diversos grups de treball i cursos sobre el tràfic d'éssers humans. Tots 2 magistrats han coordinat la guia de bones pràctiques en la instrucció i enjudiciament dels delictes de tràfic d'éssers humans que ens presentaran avui, amb l'objectiu d'identificar els moments processalment més decisius i més difícils pels jutges on s'han de prendre decisions transcendents i oferir i proposar arguments per motivar correctament les seves resolucions. Moltíssimes gràcies a tots 3 per ser avui aquí i per la gran tasca que esteu realitzant. Abans de donar inici a la jornada, m'agradaria recordar-vos que tant l'estudi com la guia de bones pràctiques que avui presentem estan disponibles a la pàgina web de l'Observatori. Us deixarem ara a través del xat els enllaços perquè les pugueu consultar i, si no, doncs, accedint a la pàgina web de l'Observatori les podreu trobar. I si durant el transcurs de la jornada d'avui teniu dubtes o preguntes, que sapigueu que cap al final de la sessió, cap a 6:15, entre 6:15 i les 6, tindrem un espai de col·loqui on traslladarem als ponents les preguntes que també podeu anar fent a través del xat. Per acabar, aprofito per recordar-vos que la sessió es gravarà i que també estarà disponible més tard a la nostra pàgina web. I aquestes coses que ara ja tenim bastant apreses, però que cal recordar-les, doncs que pel bon funcionament de la sessió cal que mantingueu els micròfons tancats i en el cas de la càmera, si algú no volgués aparèixer en la gravació, doncs que desconnecti també la càmera. Esperem que la sessió sigui molt profitosa i moltíssimes gràcies a tots i totes per la vostra assistència. Hola, buenas tardes. Bueno, en primer lugar agradecer la invitación a la participación en esta mesa. Estoy muy contenta de estar aquí y también poder compartir los resultados de esta investigación que se hizo en un año complejo, que fue el año pasado,
Y bueno, y también tener la posibilidad de debatir y de comentar algunos de los resultados de la investigación, porque las investigaciones en general son muy solitarias, entonces se agradece tener posibilidad de compartir. Bueno, yo tengo bastante contenido que había pensado, vamos a hacer todo esto en media hora, espero que nos dé tiempo. Y si no, acelero en algunas partes. Pero un poco la idea era de presentar no se puede decir, los objetivos de la investigación, porque pensábamos que era interesante hablar sobre la vulnerabilidad. Después, que la metodología, cómo se desarrolló la investigación. El marco jurídico, por si también pensaba que hay personas que, si no son abogadas o que vienen de otros ámbitos, poder contextualizar un poco el debate. Algunos resultados que fueron surgiendo del análisis de las sentencias, la vulnerabilidad en otras modalidades de trata, porque como vamos a ver, la trata en la vulnerabilidad generalmente en las sentencias es tratada con relación al delito de explotación sexual, a la trata con fines de explotación sexual. Y entonces, cómo es tratada también en otros ámbitos, en otras modalidades del delito. Y después, en las reflexiones finales, preguntas que a mí me fueron surgiendo después de leer las 160 sentencias que están relacionadas con el delito de trata. Entonces, la investigación básicamente tenía como objetivo esto, poder delimitar los elementos que se tienen en cuenta en las sentencias para valorar que existe una situación de vulnerabilidad. Bueno, la vulnerabilidad es una característica bastante importante del delito de trata y entonces era, pero un poco difusa algunas veces. Entonces, la idea era poder indagar si en las sentencias habían más definiciones más precisas de qué elementos o cómo considera la justicia que una persona está en una situación de vulnerabilidad. Y también si habían elementos que definieran o nos permitieran clarificar en esa situación de vulnerabilidad. Esto entendiendo que poder delimitar esta situación garantiza o permitiría proteger o garantizar una mejor protección a a los derechos de las víctimas de trata, que mayoritariamente son mujeres y niñas. Entonces voy a hablar en femenino para visibilizar eso. La metodología, más o menos cómo se hizo la investigación, un poco fue leer 160, analizar y leer 160 resoluciones de distintos órganos, ya sean audiencias provinciales, audiencias nacionales, tribunales superiores de justicia, Tribunal Supremo y el Tribunal Europeo de Derechos Humanos. El plazo que correspondía, que analizaba, era bueno, del 2010, cuando se tipifica el delito, y hasta el 2019. Entonces, el análisis de la sentencia fue según los órganos intervinientes y los elementos que tenían los tribunales para considerar que había delito y si mencionaban o no a la vulnerabilidad. Entonces, de alguna manera permitía obtener datos cuantitativos. Después, analizar las distintas modalidades de trata, cómo eran, si en las distintas modalidades se hacía mención a la vulnerabilidad. O sea, en la modalidad de explotación sexual, de imposición de trabajos o servicios forzados, en mendicidad, explotación para realizar actividades delictivas, la extracción de órganos corporales o la celebración de matrimonios forzados. Luego también se analizaba si los órganos que intervenían hacían la misma interpretación de la vulnerabilidad o si cuando los tribunales de alzada tenían que revisar la sentencia, cambiaban alguna interpretación. Y por último, también una valoración como más general sobre lo que la jurisprudencia entiende por vulnerabilidad y también algunas preguntas que fueron surgiendo a partir de la lectura de las 160 resoluciones. Bueno, el marco jurídico bueno, el artículo 177 bis del Código Penal español, que habla de la vulnerabilidad en tres momentos, ¿no? O sea, menciona el concepto, la palabra vulnerabilidad en tres partes del artículo. En primer lugar, bueno, aquí está el artículo
Es habla cuando para tenerla en cuenta como un medio de la comisión del delito, ¿no? O sea, cuando se abusa de una situación de superioridad o necesidad o de vulnerabilidad de la víctima, sea nacional o extranjera, entonces lo considera como un medio. Después también hace relación a la vulnerabilidad para delimitarla un poco, para darle una definición o una delimitación que explica, ¿no?, que considera el artículo que existe una situación de necesidad o de vulnerabilidad cuando las personas en cuestión no tienen alternativa real o aceptable que someterse al abuso. Entonces, un poco la investigación también era para ver esta orientación que daba el artículo, si se había desarrollado más en la jurisprudencia. Y también, por último, hace mención a la palabra vulnerable, vulnerabilidad, cuando al momento de agravar la pena, cuando dice sí que una persona, cuando la víctima sea especialmente vulnerable por razón de enfermedad, de estado gestacional, discapacidad, situación personal o cuando sea menor de edad. Entonces, el artículo hace mención a la vulnerabilidad en estas tres situaciones, o en estas tres partes del artículo, ¿no? Algunos datos que fueron surgiendo del análisis, o sea, como que una de las primeras conclusiones, ¿no?, que llegaba a partir de la investigación es que la palabra la vulnerabilidad, los tribunales la asocian especialmente con el delito de trata con fines de explotación sexual y más específicamente con el ámbito de la explotación sexual. Esto, si vemos, bueno, los datos cuantitativos un poco, las sentencias, de las 160 sentencias analizadas, 129 son relacionadas con la explotación sexual, 26 con otras modalidades de trata y 5 hacen referencia a vulneración de derechos de los extranjeros, derechos de los trabajadores y o prostitución coactiva. Como nosotras tuvimos se usó como referencia para buscar las sentencias al delito de trata, por eso entraron algunas sentencias que primero se acusaba por trata, pero de nuevo no entraban. O sea, por eso hay otras sentencias. De estos datos, vemos que en las audiencias provinciales son una de los órganos donde más trabajan el tema, o sea, más desarrollan el concepto de vulnerabilidad, y en este sentido tienen 60, de las 82 sentencias que hay, 62 están relacionadas con la explotación sexual, 10 con la imposición de trabajos forzados, 5 con mendicidad, 2 con actividades delictivas, y después, bueno, celebración de matrimonio forzado, una, y después delitos también contra los derechos de los trabajadores extranjeros, de los ciudadanos extranjeros, de los trabajadores y o prostitución coactiva. En caso de relación con sentencias relacionadas con el delito de trata, el 50 sentencias, esto es de las audiencias provinciales, 50 son condenatorias y 29 son absolutorias. Pero con el delito de trata con fines de explotación sexual, específicamente, 42 sentencias son condenatorias y 20 son absolutorias. En cambio, con la trata con fines de imposición de trabajos forzados, el 80% de las sentencias son absolutorias y el 20% son condenatorias. Esto a mí me parecía importante tenerlo en cuenta, porque una de las características o de lo que se fue descubriendo, de que fui descubriendo a partir de la investigación, es que existe una mayor posibilidad de que determinada modalidad de trata sea perseguida y sea condenada, y hay otras modalidades de trata que, pese a que existen en el, ¿no?, datos internacionales demuestran la existencia, por ejemplo, de un porcentaje muy alto de muchas personas que son explotadas por trabajo, para trabajo forzado, los porcentajes de persecución y de condena son bastante bajos en el Estado español.
Y esto tiene que también, ya como después vamos a ver, tiene incidencia también en cómo se relaciona la vulnerabilidad, porque en la vulnerabilidad está más relacionada con el tema de la explotación sexual y no con otros tipos de trabajo, ¿no? De otros tipos de, perdón, de delitos, de modalidades de la trata. ¿Se quedó trabado? También, y otro de los datos que me parecía interesante que salieron de la sentencia, era del análisis, eran las procedencias de las víctimas, ¿no? Las procedencias de las víctimas mayoritariamente coinciden con las procedencias de las personas condenadas o perseguidas o procesadas por el delito de trata. Entonces, mayoritariamente son personas mujeres, ¿no? De Rumanía, de Nigeria, Paraguay, Venezuela, República Dominicana, Brasil y China. Esto, la elaboración de estos datos, vienen de la propia, del propio análisis de la sentencia, o sea, son como los gráficos son de elaboración propia. Y la nacionalidad de los acusados, como les decía, también tiene bastante relación, ¿no? La mayoritariamente de la nacionalidad es rumana, nigeriana, española. En el caso de española, los acusados, el índice después baja en bastante en la condena. O sea, sí que hay 13 sentencias que hay personas de nacionalidad española, pero luego en el nivel de condenas el porcentaje baja bastante. Y de otras nacionalidades, bueno, también búlgara, paraguaya, venezolana, dominicana, brasilera y cubana. Del total de las sentencias del Tribunal Supremo, el 41 sentencias tienen que ver con la explotación sexual, 3 con otras modalidades y 8 con otro tipo de delitos que no es trata. Yo sé que son mucha información, o sea, son muchos números, por eso la idea también era que después si pueden tener acceso al PowerPoint, a la presentación, para poder ver bien o analizar en el informe, ¿no? Porque estos datos son interesantes en el sentido que también poder ver cómo el tema de que hay un tipo de delito, una modalidad que es la que está recibe más condenas y más, bueno, que más intervención del órgano judicial, ¿no? Y después aquí que cambia un poco la tendencia en el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, si bien no trata ningún caso, o sea, el Estado español no participa, no es parte de ninguno de los casos en que analiza, que se analizaron, sí que la distribución de sentencias es un poco más equilibrada, en el sentido que hay 6 sentencias de explotación sexual, en 5 sentencias en servidumbre o trabajo forzado y otras de otros delitos. Esto es bastante importante, esta información, en el sentido de que el Estado español ya en numerosas oportunidades, la justicia, ha sido como se ha señalado las dificultades que tiene para perseguir, para detectar otras modalidades de tratas que no sean solamente la explotación sexual. No significa esto que no es importante perseguir la explotación sexual, que sí es importante, sino analizar qué está pasando, por qué es tan difícil que lleguen a ser judicializados y también a recibir condena en otros tipos de trata, donde, por ejemplo, la Organización Internacional del Trabajo considera que había 46 millones de personas que estaban en situación de trabajo forzado y donde la mayoría de las personas que estaban, o sea, el porcentaje de estas personas eran mayoritariamente para trabajo, ya sea en empresas, para empresa privada o para el Estado, y también evidentemente mujeres, específicamente para explotación sexual. Y los datos globales de la OIT señalan que en todos los ámbitos del delito de trata, las mujeres y las niñas son las que mayormente afectadas por este delito, ¿no? Entonces sería como una dificultad que existe para detectar en estos tipos de otros tipos de trata que inciden en luego lo que entendemos por vulnerabilidad, porque si el concepto de vulnerabilidad solamente está definido relacionándolo
con la explotación sexual, cómo podemos pensar otros tipos, otros perfiles de vulnerabilidad, de otras situaciones en que las personas también están expuestas a vulnerabilidad, a unas situaciones de que existe más peligro, que puedan en ser captadas o vivir alguna especie de vulneración de sus derechos, si no está definido, ¿no? Si no existe trabajo en ese ámbito, investigación ni intervención, ¿no? Las nacionalidades, ya lo había dicho, ¿no? Vale. Entonces, estos datos a mí me parecían, ¿no? Esto que decía, que ya lo dije varias veces, que la modalidad de la explotación sexual es la más perseguida y castigada, y que la vulnerabilidad se relaciona con esta modalidad y más concretamente con la prostitución. Esto no pasa en la jurisprudencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que sí indaga sobre la vulnerabilidad al tener en cuenta casos de tratas con fines de imposición de servidumbre o de trabajo forzado. Entonces, también ahí hay una especie de desacople, porque cuando se habla de vulnerabilidad, no solo se está hablando el artículo del 177 bis, no habla solo para los casos de explotación sexual, sino para los demás casos también, pero en general los tribunales no indagan cuando valoran otros casos, otras modalidades, ¿no? Otra cuestión es con relación, que sale de los análisis, son los medios. O sea, ¿qué medio se utiliza para considerar que existe delito? La vulnerabilidad en general no es considerada como un único medio para la comisión de delitos, sino que en general está asociada con otras modalidades, ¿no? O sea, que exista engaño, que exista violencia, que exista intimidación, y luego son delitos que se dan, son maneras que se dan, o sea, abusar de la situación de vulnerabilidad de una persona se da de manera sucesiva, ¿no? O de manera conjunta con otro tipo de violencia. En general, el engaño es uno de los medios a los que más frecuencia hacen la sentencia, y luego la violencia en la intimidación y el abuso de una situación de vulnerabilidad. También puede ser que este abuso de la situación de vulnerabilidad vaya cambiando, ¿no? Que en un momento, por ejemplo, puede existir engaño al momento de captar a las víctimas, y luego, por ejemplo, en la trata laboral, se podría hacer que se les dan unas ofertas de trabajo determinadas, se les proponen unas ofertas de trabajo determinadas, y luego cuando llegan a destino, ya aprovechando de la situación de vulnerabilidad, del desarraigo, del desconocimiento de idioma o de la quita de documentación, se aprovecha para, se abusa de esa situación en la que las mismas personas han sido colocadas, ¿no? Y otra cuestión que a mí me parece interesante también es todas las características similares de las víctimas y de los acusados, ¿no? O sea, me da la sensación que las sentencias van creando perfiles de personas, y esos perfiles de personas permiten o de alguna manera facilitan que la intervención judicial y policial camine por esos perfiles, pero de cierta medida también imposibilita o garantiza la impunidad de otros delitos, ¿no? O sea, como si ya hay un perfil sobre determinadas nacionalidades, ¿qué pasa? ¿Cómo se investiga, se interviene? ¿Qué pasa con las otras nacionalidades, ¿no? Sobre todo con personas españolas, ¿no? Entonces, sumando estas cuestiones, yo lo que me preguntaba era, ¿no?, que si la mayoría de los casos perseguidos, la vulnerabilidad se asocia con un determinado tipo, sumado a que exista un perfil más o menos similar de personas, no, me preguntaba si este actuar de la justicia refleja la realidad del fenómeno de la trata, o si por lo contrario la práctica judicial y policial va creando un camino que permite, ¿no?, perseguir ciertas modalidades y excluir y a personas y excluir otras. O sea, en este sentido yo no lo trabajo, no lo veo como una cuestión intencionada, o sea, no es como algo de una intención de quien de los
de quien imparte justicia o de quien interviene en estos delitos, sino de cómo las estructuras y los mecanismos van permitiendo en perseguir y condenar determinadas modalidades y a la vez se excluyen otras, ¿no? Vale. Entonces, cuando hablamos de las modalidades de otra, cómo se ha trabajado la vulnerabilidad en otras modalidades del delito de trata, vemos que hay una interpretación mucho más restringida para entender el delito de trata en otras modalidades, por ejemplo, especialmente en los delitos de esclavitud, servidumbre y trabajo forzado. O sea, en esta cita que vemos era un caso en que se analizaba una denuncia de personas que habían sido tratadas o que se denunciaba que habían sido obligadas a trabajar en los campos y lo que se decía, ¿no? Pese a que los hechos ya relataban que se había detectado que las personas estaban obligadas a trabajar, que trabajaban, eran como 17 personas que habían denunciado y 19 más que durante el proceso se fueron perdiendo, o sea que hicieron la primera declaración pero que luego no llegaron, y pese a que había prueba sustancial de los hechos, de que habían sido engañadas para trabajar, que se les había quitado la documentación, no se les había pagado el importe que se habían pactado, no habían recibido ninguna cantidad de dinero, vivían en condiciones insolubles. Lo que se dice es que en la interpretación que hace el juzgado, es decir, que no se podía considerar que existía en trata porque no existía una total anulación de la voluntad de la víctima, ¿no? O sea, decía que no tenía, que no consideraba que entraran los hechos descritos en una concepción de esclavitud, ¿no? O sea, en una idea de que era una total anulación y que eran objetos, ¿no? Y en ese sentido, en sentencias relacionadas con la explotación sexual, sí que existe una interpretación de que muchas veces, incluso aunque las personas puedan tener una libertad de tránsito, ¿no? Un poder salir, moverse, por ejemplo, si son sometidas a, están en una situación de trata, pese a que no cumplan determinados requisitos. Esto ahora como que no quería entrar a casos específicos porque no me iba a dar el tiempo, pero sí en el informe se detallan los casos y se explica con mayor detalle esta situación, ¿no? Y también una cuestión que dificulta ese castigo y esa persecución es que los delitos de esclavitud, servidumbre y trabajo forzado no están calificados como delitos propios independientes. ¿No? En cambio, en el caso de la explotación sexual, sí que están considerados como delitos diferentes. O sea que la trata no es el intento, pero también hay cuando se consuma, cuando una persona es prostituida de manera forzada, también se constituye otro delito, ¿no? Y ahora ya entramos a la vulnerabilidad, en cómo tratan las sentencias en la vulnerabilidad en la modalidad propia de explotación sexual, ¿no? Primero, las sentencias en general, o se puede entender también teniendo en cuenta informes internacionales, de que la situación de vulnerabilidad es considerada como una característica propia del delito. O sea, que cuando tenemos en cuenta que las personas que son víctimas de estos delitos están en una situación de vulnerabilidad, ¿no? Es cuando entonces está una de las sentencias, bueno, que es más importante o que fue una de los casos más grandes, ¿no? Que fue en Barcelona, donde habían, bueno, una red muy grande de tratantes. Y entonces
aquí es, bueno, es una de las sentencias que más desarrolla el concepto de la vulnerabilidad, y también es importante esta sentencia porque incorpora una perspectiva de género, ¿no? Una perspectiva, yo diría, como de un análisis estructural de por qué las mujeres, las niñas son mayoritariamente víctimas de explotación sexual, ¿no? Y entonces dice esto, ¿no? Que en la trata, ¿no?, subyace en la trata y en la prostitución forzada una situación de vulnerabilidad en que la víctima no tiene una alternativa real y aceptable salvo someterse al abuso, siendo la vulnerabilidad física, psicológica, emocional, familiar, social, económica y hasta el componente cultural, ¿no? La situación de necesidad, muchas veces apremiante y acuciante, se halla pues implícita en, bueno, ahí dice tráfico de personas, pero sería como en el tema de empieza a trabajar en la vulnerabilidad en este sentido, ¿no? También las sentencias, cuando hacen referencia como a una característica general del delito, distinguen entre la situación de vulnerabilidad en origen y en destino, ¿no? Y los elementos que son recurrentemente nombrados es en la pobreza en el país de origen, la falta de trabajo, en juventud o minoría de edad, responsabilidades familiares de las víctimas, sí, y después también en destino podrían ser situación administrativa irregular, desconocimiento del idioma, falta de vínculos familiares y sociales, discriminación por cuestiones de raza y género, ¿no? Entonces, lo que sí que en general se sostiene es que estas circunstancias por sí solas no integran la vulnerabilidad, sino que tienen que ser sumadas, ¿no? O sea, que cuando se suman o cuando se confluyen, configuran, van creando una situación de vulnerabilidad. Es importante esto de la distinción, ¿no? También se distinguen las características personales de las víctimas y también las impuestas por los tratantes durante la ejecución del delito, ¿no? Entonces, entre elementos personales hacen referencia las sentencias a la edad, al género, a la pobreza, bueno, que son personales pero también estructurales, ¿no? Están relacionadas con un orden. Escasa formación cultural, inexperiencia, familia desestructurada, hijos y familiares a cargo, deseos de emigrar, creencias religiosas, tema de la transexualidad, creencias culturales, desconocimiento del entorno y del idioma, ¿no? Muchas, por ejemplo, muchas veces como que las personas, las mujeres, por ejemplo, saben que adquieren una deuda, les dicen, pero que no, de cierta manera no se dimensiona cuánto es esa deuda, ¿no? Lo que significa, entonces es como, bueno, me debes 50.000 euros y el desconocimiento en el entorno, en origen del entorno al que se llega, también influye, ¿no? Y también la vulnerabilidad generada por los tratantes, ¿no? Esto de que como que hablan un poco del desarraigo, ¿no? De carecer medios de subsistencia, deudas exorbitantes, situación de irregularidad administrativa, retirada de la documentación, alejamiento del entorno familiar y social, aislamiento, dependencia emocional de los captores, desarraigo, enamoramiento, amenazas, llamar a policías, juramento vudú, ¿no? Entonces, esta es como la situación en general, y lo que exige el tipo es que se abuse de esa situación, ¿no? De esa situación de vulnerabilidad hay que debe existir un abuso. Y a mí esta parte me parece importante entre distinguir entre cuestiones estructurales, personales y también en cuestión entre vulnerabilidad de origen y de destino, porque muchas de las intervenciones judiciales o muchas de las políticas que se podrían hacer en el ámbito de la trata para prevenir, sería también, no es tanto necesario, o sí, igualmente necesario, mejor dicho, en origen, pero también aquí, en los contextos de aquí, ¿no? Cómo las intervenciones pueden brindar seguridad a las posibles víctimas y no, por el contrario, generarlas, colocarlas en una mayor situación de vulnerabilidad, ¿no? Después, como medio del delito, es abuso de una situación, ¿no? O sea, la mayoría de las sentencias, como ya les decía al principio, hacen referencia a que se ha abusado de una situación de vulnerabilidad, pero
son casi pocas, muy pocas las sentencias que consideran que ese es el único medio, sino que se junta con otros medios, ¿no? Como violencia, intimidación, engaño. Los medios pueden ser de manera simultánea o sucesiva, lo que decía antes, ¿no? O sea, como simultánea, todo se da a la misma vez, o primero media engaño, después abuso de la situación de vulnerabilidad, o después violencia, o sea que son sucesivos, ¿no? Y me parece muy interesante también cuando se habla de las personas, de la situación de vulnerabilidad, la situación de personas trans, ¿no? Porque en general también la jurisprudencia, bueno, como que no hay muchos casos con violencia o de trata donde hay sentencias de personas trans, y estos son dos casos que son bastante opuestos al análisis. Uno es la Audiencia Provincial de León, en un caso donde la existencia de que el hecho que la persona trans fuera trabajadora sexual, ejerciera la prostitución en su país de origen, ya considera que, bueno, pues entonces si ejerciera la prostitución es valorado como que no existe una situación de vulnerabilidad, ¿no? Y otro caso, otra sentencia que es del Tribunal de Cataluña, lo que hace es también explicar cómo las personas trans también ya por el solo hecho de ser trans y con otros factores también se encuentran en una situación de vulnerabilidad, ¿no? Y entonces a mí me parece también interesante esta incorporación. Con las situaciones de especial vulnerabilidad y de minoría de edad, de las sentencias analizadas, 14 hay menores de edad, niñas menores de edad. En este caso hacen referencia a la vulnerabilidad como una característica propia de su edad, ¿no? Cuando hay menores de edad no hace falta probar que existieron los medios, ¿no? Pero sí que para el momento de la agravación de la pena, de agravar la pena, sí que se considera que tiene que existir medios, ¿no? Es decir, que cuando se identifique otras de las situaciones del artículo 4 bis, ya sea peligro para la vida, especial vulnerabilidad, por ejemplo, también la edad de esa menor, ahí puede entrar como agravante. Es decir, que la vulnerabilidad no se tiene tanto en cuenta para la comisión, para el delito en sí mismo, sino para la pena, ¿no? Para graduar pena. Entonces, como así rápidamente, yo primero les aconsejo que lean la sentencia, que los casos son bastante interesantes, y si les interesa este tema, creo que hay bastante datos y las sentencias también, los análisis que se hacen son bastante interesantes de las sentencias, no los míos, no los de los que están ahí. Y entonces, lo que sale un poco del análisis es que en los tribunales utilizan el término de vulnerabilidad de distinta manera, ¿no? Ya algunas veces para considerarla como una característica general del delito, otras como un medio delictivo y otras como un agravante. También había una pregunta que era si la reforma, esta explicación, generaba un cambio en la interpretación de los tribunales, de la jurisprudencia, pero en general la reforma, que es cuando se agrega, se introduce esa explicación, no genera mayores cambios. Las características, los elementos frecuentemente mencionados son estos, ¿no? Sexo, género, edad, situación económica, origen, raza, formación, falta de vínculos familiares, situación administrativa irregular, retirada de documentación, deudas, desconocimiento del entorno y del idioma. Vale, esto que también son en las audiencias provinciales, donde en general los jueces y las juezas indagan con mayor profundidad sobre el concepto de vulnerabilidad y sobre los elementos, y también el Tribunal Supremo y el Tribunal Europeo de Derecho Humano lo hacen cuando se cuestiona de alguna manera si fue correcta la aplicación del artículo 177 bis. Preguntas que para mí surgieron era, bueno, esto, la dificultad de perseguir, castigar otras modalidades de trata donde las mujeres y las niñas son principalmente también afectadas.
el tratamiento diferenciado al momento de intervenir de los juzgados en distintas modalidades del delito, o sea, para que exista explotación laboral o servidumbres, hay interpretaciones que son demasiado rígidas. El Tribunal Europeo de Derecho Humano eso lo trabaja y también lo explica por qué no, estas interpretaciones no son adecuadas, por qué hay un perfil determinado de la víctima o de los acusados, si es que es un reflejo de la realidad o es cómo el sistema va creando determinados perfiles. El tema de la prueba preconstituida, que bueno, que eso no sé si se trabajará en la siguiente intervención, pero creo que es bastante interesante lo que pasa ahí. Y después, bueno, ¿no? El sesgo de nacionalidades. Y esas son para mí preguntas que surgieron que requerirían mayor análisis y estudio. Y bueno, muchas gracias y cualquier duda ya lo comentamos. Bé, bona tarda. Gràcies al Centre d'Estudis, a l'Observatori Català de Justícia amb Violència Machista. I gràcies als que ens esteu seguint per videoconferència. I el Josep Antoni i jo venim a presentar el treball. Si Aina, si podem... Vale. Està millor. Vale. Si un momentet, sisplau, que tenim algun problema per veure... Bueno, mentre vam preparant el PowerPoint, us volia explicar que el punt de partida d'aquesta guia ha sigut un treball en equip i partint de la consideració i partint de l'excel·lent treball que va fer el Consell General del Poder Judicial amb la guia precisament d'actuació judicial enfront a la trata d'éssers humans, doncs bé, partíem d'aquest treball, que era un treball molt més, diguem, exhaustiu que el nostre, i nosaltres ens vam plantejar objectius essencialment pràctics i objectius bastant més modestos de l'amplitud que teníem, i per això ja estava la guia del Consell General del Poder Judicial. Nosaltres, com us dic, doncs ens vam marcar uns objectius essencialment de practicitat i que fos una eina útil tant per jutges i jutgesses encarregades de la instrucció com després de l'enjudiciament d'aquest tipus de delictes i també dels altres operadors jurídics que intervenen. Bueno. Tenim algun problema en què passi també la diapo? O sigui que... Ens pensaven que això només passava a les sales de vistes, però veig que fora de les sales de vistes també tenim problemes tècnics, cosa que ens ajuda a relativitzar, ens consola la nostra... Sí, ara sí. Bé, ara, com que li he donat tantes vegades... Bé, abans de passar la paraula al Josep Antoni perquè ens expliqui la part, diguem, la primera part del treball, us volíem recordar que aquesta guia, tot i que el Josep Antoni i jo mateixa som els coordinadors, aquesta guia ha estat, sens dubte, un treball d'equip. Un treball d'equip amb el que hem tingut la sort de compartir i d'aprendre dels companys d'aquest equip, que són la Rosa Aragonès, que és la coordinadora de l'equip d'assessorament tècnic penal,
la Rosa Fendón i la Sandra Camacho, amb dues de la coordinadora i jurista tècnica de l'àrea d'incidència de SICAR, de l'entitat Adoratrius. També hem pogut comptar amb la Pilar Izaguerri i la Sara Gómez Espósito per part de la Fiscalia, companyes molt importants a l'estar dintre de l'àrea de la Fiscalia Delegada d'Estrangeria d'aquí a Catalunya. I, per descomptat, també molt important la intervenció de la Lídia Serratusell des de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, la Carolina Villacampa Estiarte, que és catedràtica de dret penal de la Universitat de Lleida, i l'Alessandra Xifró, de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya. Per tant, un equip multidisciplinar per intentar recollir dintre d'aquesta guia doncs, els aspectes que cada un dels professionals que intervenen en alguna manera durant la instrucció i l'enjudiciament de la causa doncs, poguessin aportar doncs, el que consideràvem més important per garantir que la investigació i després l'enjudiciament es fes de la millor manera possible i sobretot tenint en compte el punt de vista victimològic d'aquestes investigacions, que per nosaltres és, sens dubte, el més important. Doncs passo la paraula al meu company perquè abordi ja el primer punt relacionat amb la fase d'instrucció. Bona tarda. Ja, sí, ja hem començat. Bé, a veure. Ah, la mascareta, sí. Bueno, jo aniré molt ràpid. M'he de remetre, evidentment, a la lectura de la guia. Ens ha sortit més llarga de la que pensàvem, del que pensàvem al principi, la veritat. Però un cop et fiques a la interioritat de la realitat i de l'estudi d'aquest tipus penal, veus que és molt difícil d'abastar amb un mínim de rigor. Bé, la guia, com acaba de dir la Carme, no pretén ser un estudi tècnic sobre el tipus del 177 bis del Codi Penal. Això sí que es pot buscar en la guia del Consejo, perquè sí que té aquest punt d'exhaustivitat i d'estudi tècnic. Nosaltres hem buscat donar respostes directes, senzilles o pretesament senzilles a les qüestions sobre les derivades de la pregunta què té d'especial la instrucció i l'enjudiciament en el delicte de tràfic d'éssers humans de l'article 177 bis del Codi Penal. Bé, el primer d'especial o la particularitat més important que té és que la forma d'instruir, sobretot d'instruir, també d'enjudiciar, però sobretot d'instruir, que tradicionalment s'ha desenvolupat en el nostre sistema, pensem que no serveix en el cas d'aquest delicte. No serveix perquè la configuració de la normativa internacional que va portar a la configuració del tipus, és a dir, els instruments internacionals que van obligar l'Estat espanyol a incloure aquest delicte en el Codi Penal, el Conveni de Palerm de l'any 2000, el Tractat de Varsovia del Consell d'Europa del 2005 i, finalment, la Directiva 2011-36 de la Unió Europea, aquests instruments incorporen un element que obliga a fer un esforç no només normatiu, sinó sobretot en la praxis judicial. També de la resta d'operadors jurídics, evidentment, però sobretot de la praxis judicial. Per què? Perquè aquests instruments entenen, com no pot ser d'una altra manera, que l'objectiu d'investigació i persecució del delicte ja no és l'única finalitat o l'únic sentit del procés penal i de la funció judicial que s'incardina en el procés penal, sinó que ara hi ha una altra finalitat que és paral·lela, que és complementària i que és ineludible, que és la protecció de la víctima. És a dir, aquests instruments internacionals ens estan dient d'una manera explícita i directa i contundent, diríem nosaltres,
que l'Estat està obligat a actuar de manera que la víctima quedi protegida dins del procés penal. Això, evidentment, de vegades provoca una certa tensió perquè són dos finalitats que poden donar lloc a certs conflictes en algun moment. Però el que hem entès a la guia és que el sistema tal com funciona actualment no pot donar resposta a aquesta exigència i, per tant, es necessita dir, sobretot als jutges d'instrucció, que han d'actuar d'una altra manera. Han de canviar el xip, han de canviar de paradigma a l'hora de prendre decisions dins del procés penal. I aquest canvi s'identifica, o nosaltres hem pretès, a la guia, identificar aquest canvi, repeteixo, en dos o tres moments, sobretot de la fase d'instrucció. Després la Carme parlarà també del reflex que té en la fase d'enjudiciament, però en la fase d'instrucció s'identifica en dos o tres moments molt concrets. El primer, tot això, evidentment, és un repte. Actualment és un repte perquè significa plantejar que tots hem de treballar d'una altra manera, molt diferent de la que hem treballat fins ara. El primer punt, i jo crec que això es veu molt fàcilment, com a exemple, és la resolució judicial sobre la valoració de la víctima. És una resolució absolutament nova. És una actuació judicial totalment novedosa. És a dir, no tenim tradició en l'Estat espanyol de que el jutge d'instrucció hagi de fer una resolució a l'inici del procediment en la qual motivadament hagi de determinar quin risc té la víctima en aquest moment. I això, que ja ho teníem a l'Estatut de la Víctima, la llei del 2015, en el delicte de tracte, és evident que és així perquè tenim, no us diré ara els articles, també tampoc me'ls sé de memòria, però en aquests instruments internacionals ho teniu explicitat, sobretot a la directiva de la Unió Europea. Aquesta resolució, evidentment, com que ha de ser motivada, és preceptiva i ha de ser motivada, ha de tenir unes fonts d'informació amb el rigor més gran que es pugui aconseguir. Per això a la guia intentem, hem fet una projecció, perquè a la praxi judicial actualment encara no s'està fent, però hem fet una projecció, gràcies a que hem treballat en grup, de pensar com s'ha de fer aquesta valoració i amb quines fonts d'informació s'hauria de comptar. Perquè no només el jutge d'instrucció ha de tenir en compte la informació policial, que és bàsica i és importantíssima, evidentment, sinó que també ha de comptar amb la informació que li arribi de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del delicte des del moment que comenci a intervenir, que això serà depenent del cas, i de les entitats que es dediquen a l'assistència de les víctimes d'aquest tipus de delictes, que també, evidentment, una nova figura, és una altra novetat, la incorporació d'aquest tipus d'entitats en el procés penal, perquè algun protagonisme han de tenir, sobretot en aquest primer moment. Aquesta valoració del risc ha de tenir informació sobre com es va detectar la víctima, sobre com es va identificar, sobre com es va desenvolupar la denúncia. I després d'això ha de tenir informació sobre tots aquests elements que configuren el que la companya acaba d'explicar en relació a la vulnerabilitat, sobretot. És a dir, tot el context socioeconòmic, el perfil de les víctimes normalment incorporen un factor d'estrangeria, amb el qual tenim elements de desarrelament social, elements de barrera idiomàtica, etc. Per tant, tota aquesta informació ha de ser recaptada pel jutge d'instrucció per poder fer una resolució que ha de fer i que després, un cop determinat quin és el grau de risc que té la víctima en aquell moment, ha de decidir
quines mesures de protecció necessita aquella víctima concreta en aquell procés concret. I les mesures de protecció poden ser des de l'anonimització fins a tota mena de mesures per evitar la victimització secundària. Ara no puc entrar perquè es faria massa llarg, però són tota una sèrie de mesures que estan a l'Estatut de la Víctima, repeteixo, estan regulades, i també en la Directiva 2011-36. Com dic, aquesta resolució és importantíssima i els jutges s'han d'acostumar a fer-la, no només en aquest tipus de delictes, però sobretot en el delicte del 177 bis. No només li servirà en aquest primer moment per prendre aquestes mesures, sinó perquè durant tot el procés vagi adaptant-se a les noves circumstàncies que pugui tenir cada víctima per poder renovar aquestes mesures, modificar-les o cessar-les, depenent de quina situació tingui. Aquesta protecció, com dic, ve derivada per la normativa internacional i, evidentment, té una raó de ser. En primer lloc, perquè victimològicament la víctima de tracte, per la gravetat del delicte respecte als drets fonamentals de les persones afectades, pensem que el bé jurídic protegit és la dignitat de les persones. Per la gravetat del delicte, aquestes persones, un cop que el jutge d'instrucció pot fer una valoració indiciària inicial de que efectivament s'ha comès aquest delicte, aquesta persona objectivament necessita una protecció, perquè el seu nivell de vulnerabilitat és elevadíssim, sobretot respecte als autors del delicte. I després hi ha un altre element, que és la relació entre la víctima i el procés. Aquests instruments internacionals ens estan dient i reiterant que les mesures de protecció de la víctima no poden dependre de si aquesta víctima col·labora o no amb el procés penal, declarant, denunciant o de qualsevol altra manera. Les mesures de protecció s'han de prendre amb independència d'aquest factor. Tenim un bon exemple d'això perquè, repeteixo, el perfil de la víctima del delicte de tracte incorpora un element d'estrangeria en un nombre elevadíssim de casos i, per tant, ens hem de referir a l'article 59 bis de la llei d'estrangeria, en el qual es regula perfectament això que acabo de dir ara. És a dir, aquesta desvinculació entre les mesures de protecció, algunes d'elles relacionades amb la situació administrativa de la víctima en relació al dret d'estrangeria, que no pot dependre de si finalment la víctima decideix o no declarar en el procés penal com a testimoni. Pensem, per exemple, que existeix una figura que el jutge d'instrucció no pot en cap cas i de cap manera prescindir, que és el període de reflexió i restabliment de la víctima al qual té dret en l'article 59 bis que acabo de citar. Com tampoc es pot prescindir del dret al retorn al seu país d'origen, si és que decideix optar per aquest dret, o totes les derivades del dret d'asil, que no es pot veure afectat de cap manera pel desenvolupament de la víctima en el procés. L'altra gran... Aquesta valoració de la víctima és el primer gran fet processal que incorpora aquesta nova manera d'actuar. En la guia intentem desenvolupar-lo en la mesura de lo possible, com dic, fent una projecció del que hauria de ser. L'altre gran element, sens dubte, és la prova preconstituïda de la víctima. Però ja diem a la guia... hem de tenir en compte les particularitats d'aquest delicte per poder decidir, primer, quan es fa servir la preconstitució, és a dir, assegurar la prova, en quins casos s'ha de fer i en quins casos que no.
També incorporem alguna referència jurisprudencial sobre per defensar, perquè és, nosaltres pensem que és pràcticament obligatori fer ús de la prova preconstituïda en el delicte de trata, de tràfic d'éssers humans. I, a més, sobretot per decidir no només com es fa, sinó el moment en el qual es fa. És importantíssim que el jutge d'instrucció o la jutgessa d'instrucció pensin quin és el moment més adequat tenint en compte les circumstàncies del cas. No només perquè ha de valorar la situació concreta de la víctima, ja hem parlat de les seves condicions a nivell físic, psicològic, emocional, etc., sinó també pels drets que es deriven de la normativa d'estrangeria. Aquests drets que, en el cas del període de reflexió i restabliment, pot arribar a tenir una durada de 90 dies i que, per tant, com que la decisió de declarar o no ha de respectar aquest període, el jutge d'instrucció no pot accelerar el procés de tal manera que porti a la víctima a decidir si declara o no en un moment en què no ha acabat aquest període encara o en un moment en el qual no té les condicions personals i de salut i fins i tot socials per poder declarar en unes condicions òptimes. La prova preconstituïda, evidentment la guia té un estudi, anava a dir, potser és massa ambiciosa la paraula, però sí que té una proposta pràctica de quines són els pressupostos més importants perquè pugui tenir validesa en la fase d'enjudiciament del procés. Perquè després es pugui fer servir l'article 730 de la llei d'enjudiciament criminal i la visió de la gravació de la declaració feta en instrucció pugui valorar-se com a prova en el que és la valoració que donarà lloc a la sentència. Aquests pressupostos, com dic, no entraré ara perquè seria massa llarg i no tenim temps, però passen sobretot pel tema de la imparcialitat. Pensem que la posició tradicional del jutge d'instrucció és que ell prengui declaració, de tal manera que ell inicia, en el cas d'un investigat, el que és l'interrogatori. Això, en aquest cas, s'ha d'eliminar. Es tracta la prova preconstituïda d'una part del judici oral i, per tant, s'ha de practicar en la mesura del possible, igual que es practicaria en el judici oral. Per tant, han de ser les parts les que han d'interrogar i, en tot cas, el jutge d'instrucció, al final, si necessita algun aclariment, fer-ho servir. El tema de la gravació, indispensable. Defensem, penso que amb bons arguments, la intervenció d'experts. I fem havíem fet un estudi jurisprudencial sobre la intervenció de l'investigat i del seu lletrat en la pràctica de la diligència. Això ara se'ns ha vist facilitat amb l'entrada en vigor de la Llei Orgànica de Protecció Integral de la Infància i l'Adolescència, la Llei Orgànica 8 d'aquest any, del 21, perquè ha fet una nova regulació, ha fet una reforma de l'article 448 i també del 449 bis, és un nou precepte, que regula la forma en la qual s'ha de practicar la prova preconstituïda i, per tant, facilita bastant la resposta a algunes qüestions, per exemple, què passava quan no acudia al lletrat de la persona investigada, si la diligència es podia portar a terme o no, amb quines conseqüències, en tot cas, podria tenir. En qualsevol cas, a la guia teniu unes respostes directes a aquest tipus de qüestions perquè la prova preconstituïda es pugui fer servir amb tota mena de garanties en acte del judici oral si és que és necessari. Ara us parlarà la Carme de la mateixa problemàtica en el que és l'àmbit del judici oral. Més enllà d'això, d'aquestes dues qüestions, la valoració del risc de la víctima i la prova preconstituïda,
També proposem altres diligències que es puguin practicar sense ànim exhaustiu en la fase d'instrucció, perquè també som conscients de que tenim la mateixa problemàtica que es dona amb els delictes contra la llibertat sexual, que és la quantitat enorme de procediments en els quals s'arriba a la fase d'enjudiciament en una situació de dèficit probatori, perquè es confia el plantejament o l'estratègia acusatòria exclusivament a la declaració de la víctima, sense buscar en la fase d'instrucció elements de corroboració que puguin servir per la valoració d'aquesta declaració després en la fase d'execució, la fase d'enjudiciament. Per tant, donem, com que sabem la importància que té això, i també donem cita de les preceptes dels instruments internacionals que hem dit al principi, en els quals diuen expressament la necessitat de que la investigació dels delictes de tràfic dels éssers humans no es basi només o exclusivament en la declaració de les víctimes, donem idees o propostes de per on podria anar la investigació complementant la declaració de la víctima. Jo crec que amb això, ja dic, quan si entreu a la guia ja veureu que hi ha molta més informació, teniu moltes referències normatives, també jurisprudencials, però jo posaria la pincellada en aquestes dues qüestions que us acabo de comentar: la valoració del risc per part del jutge d'instrucció i la prova preconstituïda. Perquè jo crec que són el reflex del repte que significa canviar les formes d'actuar en la fase d'instrucció. Ara deixo que la Carme ho acabi explicant les peculiaritats de la fase d'enjudiciament. Gràcies, Josep Antoni. Bé, abans d'entrar amb la fase d'enjudiciament, també hem fet un esment en relació a l'exempció de responsabilitat que preveu l'article 177 bis al seu apartat número 11. El llarguíssim article ens deixa aquí una píndola que considerem que és molt important, i considerem que segur que la Florència, amb l'anàlisi que ha fet de les sentències de la vulnerabilitat, i la Carolina Villacampa, que té també del nostre equip de treball, que té experiència en l'anàlisi de sentències i de persones condemnades que estan complint penes de presó, però que en canvi alhora havien estat víctimes del delicte de tràfic d'éssers humans, doncs hem afegit aquest apartat a la nostra guia per recordar que en moltes ocasions les víctimes d'aquests delictes queden amagades darrere d'una investigació i que d'entrada se'ls ha considerat com a persones investigades, per tant, presumptes responsables del delicte, però que, en canvi, quan es fixen i s'analitzen les seves circumstàncies personals, podem veure en moltíssims casos on el que estem davant són de víctimes i no precisament de responsables, de tractants. Hem analitzat o hem esmentat casos com, per exemple, les víctimes que alhora ajuden a l'organització a captar noves víctimes, o bé amb els casos que, com hem vist amb el treball que ha analitzat la Florència, és precisament aquelles víctimes que són de delictes comesos amb finalitats delictives, és a dir, que el tràfic d'éssers humans es porta a terme no amb caràcter d'explotació sexual, que serien els casos més amb nombre de casos, el més important que hem trobat a la nostra jurisprudència,
però que està molt soterrat el nombre de casos que, de víctimes de tràfic d'éssers humans precisament amb finalitats delictives. I també amb altres tipologies com les falsedats documentals que són comeses per la víctima precisament dintre de la seva seqüència migratòria formant part del procés de tràfic. Doncs bé, és important que tinguem en compte que la identificació d'aquestes persones durant la instrucció o després en fase de judici oral ha de tenir un tractament específic. Aconsellem a la guia que s'acumulin en un mateix procediment aquells casos amb els que els delictes de tràfic, juntament amb altres delictes que puguin haver comès les víctimes, per analitzar el fenomen d'una forma conjunta amb un mateix procediment, sempre que sigui possible. Sempre que sigui possible. I si no és possible, doncs hauríem de demanar, hauríem de tenir també atenció i sobretot parlem en molts casos de les organitzacions que intervenen en recolzament o de l'Oficina d'Atenció a la Víctima o fins i tot dels lletrats i lletrades que intervenen en aquests processos, tenir en compte que quan hi ha un delicte que s'està imputant a la persona que s'ha identificat o que es pot identificar com a víctima del delicte de tràfic d'éssers humans, doncs ve demanar la suspensió d'aquesta causa que segueix contra ella, per exemple. O en el cas de la tramitació molt, molt habitual de diligències urgents, doncs precisament evitar que es porti a judici ràpidament, sinó que es passi diligències prèvies per poder analitzar la situació i aportar dades en el procediment acreditatives de que està sent víctima d'aquest delicte. Bé, tenim algun exemple que, si voleu, comentem després. A la secció tercera, per exemple, vam absoldre a una persona que venia acusada de delicte contra la salut pública perquè havia portat droga a l'interior del seu cos des del seu país d'origen i vam analitzar perquè se'ns va portar en el moment de l'enjudiciament justament les seves circumstàncies personals i ens van decantar per l'apreciació d'aquesta exempció de responsabilitat. No és ferma la sentència, però bueno, esperem que el Tribunal Superior ho vegi com nosaltres. I des de llavors, també en cas de sentència definitiva, doncs seria important tenir en compte bé la revisió de sentència ferma amb el procediment que preveu la llei d'enjudiciament criminal o bé fins i tot que el propi tribunal constatat que es tracta més aviat d'una víctima que no pas d'una persona responsable del delicte, doncs que es pugui plantejar per l'òrgan judicial també la petició d'indult juntament amb la mateixa sentència. Bé, analitzem a la guia molt ràpidament què és el que s'ha de fer en aquesta fase d'enjudiciament. Si posava l'èmfasi, el Josep Antoni posava l'èmfasi precisament en la necessitat d'atendre a la situació i circumstàncies de la víctima i la seva vulnerabilitat gravíssima dintre de les víctimes que pateixen aquesta tipologia delictiva, doncs bé, aquesta avaluació i aquestes mesures de protecció hem de recordar que s'ha de fer, com deia el Josep Antoni, d'una forma permanent durant tot el procés. Per tant, no n'hi ha prou amb aquesta avaluació i mesures de protecció de caràcter inicial durant la fase d'instrucció, sinó que cal actualitzar aquesta avaluació individualitzada en el moment de l'enjudiciament. I per això nosaltres a la guia proposem, sens dubte, que sigui l'òrgan judicial i, per tant, el ponent qui valori la necessitat d'adoptar mesures de protecció per a aquesta fase concreta. Per això recomanem l'emissió d'un informe, un informe integral i actualitzat de la víctima que hauria de fer, aconsellem, per tant, que remeti ofici a l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, que alhora es coordinarà amb les entitats d'assistència que estiguin treballant directament amb les víctimes. I caldrà tenir en compte la seva situació, les seves circumstàncies personals, la gravetat del delicte i totes les circumstàncies que l'acompanyen. I, per tant, hauré de tenir en compte tots aquests elements i ficar-los dintre d'aquest informe integral perquè el tribunal pugui adoptar les mesures de protecció
que consideri adients. Mesures de protecció que seran també específiques en el cas de testimoni protegits. Entre aquestes mesures s'hauran d'adoptar, òbviament, com les que s'adopten en fase d'instrucció, amb una resolució judicial motivada. Per tant, considerem que cal una anàlisi exhaustiva d'aquestes circumstàncies i parlem d'unes circumstàncies de tipus personal i específiques amb un informe extern, no? Que considerem que això de cap manera ha d'afectar a la imparcialitat del tribunal, sinó que ens ve imposat precisament per la normativa tant nacional com internacional, aquesta necessitat d'adoptar aquestes mesures de protecció. I dintre de les mesures de protecció també caldrà resoldre sobre la presència de la víctima en el judici o bé a l'ús de la prova preconstituïda, de la forma que s'hagi fet en condicions, aplicant evidentment la normativa que ja és una normativa vigent a partir de la Llei Orgànica 8/2021. Doncs bé, aquesta decisió nosaltres considerem que s'ha de fer amb contradicció, per tant, que l'òrgan judicial ha de tenir en compte el parer de les parts per resoldre si la víctima ha de tornar a comparèixer o no. Evidentment, amb el tràmit d'audiència comptarem amb aquest informe integral del que hem parlat i també és necessari constatar com s'ha fet l'enregistrament. La Llei Orgànica 8/2021, quan ens diu com s'ha de fer la prova preconstituïda, ens recorda que és el lletrat o lletrada de l'Administració de Justícia qui ha de fer aquest check-in de com és la qualitat de l'enregistrament per evitar doncs, el que malauradament trobem amb alguns judicis, que és que la prova preconstituïda no té la qualitat del so i de la imatge suficient i, per tant, ens veiem obligats a practicar novament la prova. Això cal evitar-ho i, per tant, a l'hora de decidir també si s'utilitza o no la prova preconstituïda, doncs cal tenir en compte la qualitat de l'enregistrament. Com no podia ser d'una altra manera, també considerem que el jutge ha de resoldre, el ponent i, per tant, el tribunal ha de resoldre amb coneixement i de forma motivada la decisió si fa servir o no la prova preconstituïda. Si no es fa servir la prova preconstituïda i considerem que la víctima ha de comparèixer en el judici, doncs bé, les mesures les reflectim abastament a la guia, són les que coneixem. Nosaltres reivindiquem que hauríem de fer una actualització al segle XXI de les mesures de protecció en sala de vistes. Hem de millorar les mesures i passar ja dels biombos, que daten més aviat del segle XIX que no del segle XXI, i que s'han d'optimitzar els sistemes de videoconferències i millorar, sens dubte, la seva qualitat, perquè en moltes ocasions el tribunal no té la garantia i la percepció de la declaració de la víctima com hauria de ser, no? Com teniu vosaltres amb aquesta conferència, cap problema per veure perfectament a la víctima i escoltar-la perfectament. Doncs bé, a les sales de vista ens trobem moltes vegades amb aquesta limitació de la tecnologia i amb les dificultats de protegir la víctima de forma adient sense perdre la qualitat de la prova practicada. I, per altra banda, aquest sistema de videoconferències, etc., també el podem fer servir quan la víctima no estigui en el mateix país i en la mateixa ciutat on es desenvolupa el judici, i fem esment a la guia no només dels sistemes de videoconferència, sinó de les mesures de cooperació internacional quan la víctima està, per exemple, a algun altre país de la Unió Europea. I fem esment també del cas de testimonis protegits específicament, perquè tot i que coneixem que la Llei de Protecció de Testimonis ens diu que s'ha de donar, quan la defensa ho demana, la identitat de la víctima, el nom i cognoms de la víctima per garantir el dret de defensa, també fem esment que hi ha en situacions excepcionals i on la víctima pateix un risc real d'atemptat contra la seva vida o la seva integritat física, doncs que
de forma completament excepcional, com hem vist i recollim a la guia alguns exemples a la nostra jurisprudència, doncs que no s'aporti aquesta informació. Ho teniu, no em puc aturar en els detalls. I acabem la guia amb una qüestió que considerem imprescindible tenir en compte i que sovint els òrgans judicials no tenim eines per determinar la fixació de la indemnització, de la reparació dels danys i de perjudicis. Partim a la nostra guia de que és necessària una reparació integral del dany i que cal tenir en compte les peculiaritats del delicte per arribar a una quantificació dels perjudicis. Per tant, no només el grau de patiment de les víctimes, segons, diguem, els fets que es declarin provats, per tant, segons, diguem, les pràctiques de tràfic a les que ha estat sotmesa, sinó la determinació que les víctimes pateixen unes seqüeles a llarg termini, que no només hi ha uns perjudicis directes, per exemple, amb lesions físiques o psicològiques, sinó que hi ha uns perjudicis indirectes a la víctima, però també a les seves famílies. I tot això ha d'estar integrat dintre de la indemnització. És determinant que es faci així i moltes vegades necessitem aquesta informació que se'ns ha de portar des d'aquests informes integrals que se'ns fan per part de, i que nosaltres reivindiquem que s'incorporin, no? Per part de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte i per part de les entitats que l'assisteixen. Per tant, són elements que s'han de tenir en compte, al igual que per fixar la indemnització, per exemple, els guanys que ha significat el delicte pels traficants, diguem, els sous o les percepcions econòmiques que la víctima tenia que haver percebut per la seva feina, fins i tot encara que aquesta sigui de la seva tasca dintre de la prostitució, però que en termes normals hauria d'estar retribuïda d'una manera i que s'ho ha quedat tot al tractant. Per tant, hem de tenir en compte una multiplicitat de factors per fixar aquesta indemnització. I considerem que només la garantia per la víctima de que es tingui en compte tots els elements que nosaltres hem intentat enumerar, sense ànim exhaustiu a la nostra guia, és el que determinarà un major ajust per determinar la quantitat que s'ha de fixar a la indemnització. Però suggerim també que hi ha altres elements que són essencials també en aquesta reparació integral. El decomís de béns i guanys del delicte, la necessitat d'adoptar mesures cautelars civils per garantir que aquestes indemnitzacions es paguin. En moltes ocasions veiem que no s'han adoptat cap tipus de mesures cautelars i com que no arribem al judici no hi ha cap possibilitat també d'obtenir cap tipus de reparació per part dels tractants. I que les mesures cautelars civils d'incautació de béns, etcètera, doncs podrien pal·liar aquests efectes. Però també reivindiquem a la guia que hi ha altres reparacions que considerem imprescindibles. Per una banda, perquè no tot passa per una indemnització, és imprescindible i és importantíssima la indemnització, perquè també és una forma de restaurar la víctima, que la sentència reconegui la quantitat a fixar amb dels perjudicis ocasionats, però no només. Hi ha altres eines com els programes restauratius que es poden portar a terme en l'àmbit penitenciari, programes restauratius quan les persones penades per aquesta tipologia de delictes fan un exprés desig de demanar aquest, no m'agrada utilitzar en aquests processos la paraula perdó, però sí d'atendre, a empatitzar amb la víctima i de participar en programes, no directament amb ella, però sí programes que siguin a nivell social, per garantir que no tornin a incidir en aquests delictes de tràfic d'éssers humans. També és importantíssim que les indemnitzacions no es quedin amb les que marca la sentència, que com diem, hem de ser conscients que moltes vegades no s'arriben a pagar, sinó que calen moltes ajudes públiques i el reconeixement d'aquesta ajuda també afavoreix el restabliment de la víctima.
aquestes ajudes passen no només per ajudes directes econòmiques, sinó també l'accés preferent a programes socials, accés a un tractament mèdic garantit que sigui de llarga durada i també quan han estat víctimes de delictes, doncs, que puguin accedir a la cancel·lació d'antecedents penals i policials i també un permís de residència per motius humanitaris. Aquestes són una de les principals objeccions que tenen les víctimes i dels patiments posteriors al delicte que tenen les víctimes i que considerem que s'ha d'atendre. I no només depenen ja de la sentència, sinó del que passi a continuació. Bé, només esmentar que aquesta guia és un primer pas d'aquest treball que ens hem marcat, que amb els delictes de tràfic d'éssers humans, des de l'1, tot està per fer, que ens queda molt treball per fer a tots plegats, a tots els operadors jurídics, i que el nostre grup de treball té per objectiu aprofundir, sobretot, en eines de cooperació entre les diferents administracions perquè aconseguim millorar el tracte que es dona a les víctimes d'aquests delictes i, sobretot, l'atenció que se li proporciona, però alhora també la lluita contra aquest fenomen. Bé, moltíssimes gràcies a tots els que han contribuït amb aquest treball i, per descomptat, que no els hem esmentat al principi, a l'Aina Ibáñez, que des de l'Observatori ens ha garantit aquest ajut, i al Centre d'Estudis Jurídics, que també ha estat un pilar importantíssim i que espero que continuïn amb aquesta continuem amb aquest treball i que tots els que hem arribat fins aquí, aquesta guia la considerem no un punt d'arribada, sinó un punt de partida per continuar treballant amb aquesta tipologia delictiva de la que estem absolutament compromesos en la seva lluita i en la defensa de les víctimes. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots tres per la vostra participació. Primer per la feina feta, que també això se us ha d'agrair des de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, doncs, que acceptéssiu també doncs, els encàrrecs i que ens tinguéssiu com a referent per tal de poder dur a terme el que ens heu presentat avui. Us recordo a les persones que vulguin fer alguna pregunta, que les estem recollint a través del xat, les podeu escriure i jo mateixa les recolliré per presentar-les als ponents. I justament, doncs, si us sembla, crec que ha interessat molt la part última de la guia. Ara mateix tenim un parell de preguntes relacionades sobretot amb el tema de la reparació, per exemple, no? Perquè entenc que també és una cosa novedosa, no? Potser que vosaltres heu posat el focus o un aspecte que no s'ha tingut en compte fins ara. I una de les preguntes és exactament, clar, en el tema d'indemnitzacions de manera actual, no? Doncs com s'apliquen tots els prejudicis, totes les coses que vosaltres heu anat mencionant, com es gestionen actualment, no? Fora de la guia que vosaltres presenteu. Bueno, de fet, es gestionen com quasi tota l'administració de justícia com podem, no? Diria que tenim diversos problemes amb el tema de la fixació de la indemnització. En primer lloc, la manca d'informació, d'una informació completa de quines són les circumstàncies, no ja del delicte, que són els fets que es declaren provats, però sí de les circumstàncies personals, familiars i socials de la víctima, i això és imprescindible que ens arribi en el procés penal i que, per tant, ho podem valorar en el judici i incorporar a la nostra sentència. I per això insistim molt en la necessitat de fer ús d'aquests informes integrals per poder incloure, diguem, aquestes circumstàncies i poder quantificar. I l'altre obstacle que tenim és també la petició de les parts, perquè hem de tenir en compte que el tribunal està doncs, lligat i més amb el tema de la responsabilitat civil per la petició de part i que, per tant, la rigorositat que ha de tenir el tribunal a l'hora de fixar les indemnitzacions ha de partir també d'aquesta informació integral
que han de tenir les parts, específicament les parts que exerceixen l'acusació, per fer una demanda, no un tanto alzado de lo que nos parece que debe repararse a la víctima, sinó, diguem, amb uns paràmetres objectivables, perquè ho són, doncs, per aproximar-se, diguem, a una indemnització el més justa possible d'acord amb els perjudicis ocasionats per aquest delicte, que són moltíssims i, a més, de llarga durada. No sé si vols afegir alguna cosa més, Josep Antoni. Sí, mira, jo només una coseta, a veure. El tema de la indemnització, es poden trobar resolucions més creatives i d'altres que no ho són, però el tema de la resposta de la reparació mitjançant la indemnització, en realitat els tribunals tenen una resposta molt fàcil, que és el dany moral, perquè el dany moral en un delicte com aquest es dona per sentat, és a dir, no cal prova per acreditar el dany moral. Per tant, bueno, el tribunal sempre té un marge per poder determinar una xifra per la qual es pugui reparar mitjançant la indemnització. Per això jo posaria el focus, i jo crec que la guia queda reflectit això, en buscar formes alternatives a reparar més enllà de la indemnització. Ja sigui amb formes pròpies de la justícia restaurativa, o bé amb el tema de les ajudes públiques a les víctimes, a garantir formes d'assistència per fer front a les seves necessitats socials i també per, com que ja he dit abans, el tema de l'estrangeria, per garantir que aquestes persones puguin bueno, gaudir d'una situació de seguretat i de tranquil·litat des d'un punt de vista administratiu. Jo crec que això també s'ha de considerar una forma de reparar, no només això. Sí, sens dubte, i acabant aquesta estela que ha obert el Josep Antoni, recordem que la justícia restaurativa no és una, diguem, no és només el que fa l'efecte al victimari, a la persona responsable del delicte, sinó que és també tota la societat i els efectes que el delicte té a la societat. I, per tant, com a societat venim també obligats a participar en aquesta tasca restaurativa a la víctima. Per això són tan importants tenir en compte totes les possibilitats que les ajudes públiques i la intervenció des d'altres àmbits que no són estrictament el judicial s'han de portar a terme per garantir aquesta efectiva justícia per a les víctimes. Gràcies. Tenim alguna altra intervenció de cara a la recerca que ens ha presentat la Florencia sobre, és més aviat una reflexió, però en el sentit que has parlat també en algun moment de perspectiva de gènere, que potser a vegades no es té prou en compte tampoc a l'hora de fer recerca en general i a l'hora d'establir anàlisis d'aquestes sentències en particular. Tu que has pogut fer una anàlisi exhaustiva d'aquest tipus de sentències i has desglosat molt bé la tipologia delictiva, etcètera. Creus que una mirada en perspectiva de gènere en aquests casos, no només en anàlisi, evidentment, però bueno, comencem amb l'anàlisi i després ja ho veiem amb les sentències, podria millorar alguna cosa i de quina manera? Sí, jo crec que és superimportant, necessari, urgente incorporar estas perspectivas porque, bueno, sobre todo porque la mayor el porcentaje de víctimas, ¿no?, son mujeres y niñas, también son mujeres y niñas de lo que se llama el sur global, ¿no? Y entonces, ¿cómo ahí se intersectan, ¿no?, en dos ejes o dos ejes de desigualdad, ¿no?, como la interseccionalidad lo trabaja, de decir cómo estos delitos impactan en la vida de en mujeres que también son racializadas, migrantes, y eso es una aproximación que no está presente, ¿no?, en las sentencias, en que, por ejemplo, yo cuando nombraba la
hay sentencias muy recientes, bueno, la de Barcelona, que fue grande, que fue es una sentencia de 500 páginas, que incorpora toda esta mirada y también cómo, de alguna manera, estas perspectivas después van generando precedente, que también es bastante importante y necesario, ¿no? Yo creo que en este sentido también la incorporación de una perspectiva que esté atenta a la vulnerabilidad o a las violencias que se enfrentan personas trans también. O sea, a mí me sorprendió mucho la sentencia de, sobre todo la primera, en donde el lenguaje que se utiliza para referirse a las personas trans, que era bastante desfasado, podríamos decir, en donde se ve que en la falta bastante formación, ¿no?, en el ámbito judicial, en estos ámbitos, por el simple hecho de nombrar a una persona como quiera ser nombrada, ¿no?, o como se identifique, y que eso en otras áreas, cuando hacían referencia a la importancia de los estudios interdisciplinares, de alguna manera es eso, ¿no?, cómo aporta, cómo nutre en otros estudios que estos temas de transfeminismo, de antirracismo, de los derechos de las personas trans, también a ser nombrada de una manera que sea de acuerdo a cómo se identifican y a cómo, no, también forma parte de la dignidad, ¿no?, de una persona en un juicio, cómo se la nombra, cómo el juez, la jueza la nombra. Y yo creo que en esas perspectivas son súper necesarias en el ámbito del derecho, en el ámbito del poder judicial, que algunas veces va todo un poco más lento, ¿no? Y sí, yo creo que hay sentencias que van generando precedente y que la incorporación de una perspectiva antirracista también desde una mirada de las víctimas, sobre todo, creo que es muy importante y que en eso falta mucha tarea por hacer. Gracias. Tenim una intervenció que ens parla més centrat en els centres de... En les víctimes menors d'edat, en els recursos possibles especialitzats per atendre víctimes menor d'edat i en el tractament no sigui, almenys en el primer moment, només de la protecció, no?, sinó integrat en recursos que estan pensats i definits per a situacions de desemparament en general. Si heu pensat en aquestes ocasions i si ho veieu també interessant en temes de tràfic d'éssers humans. I continua dient doncs, que com s'entén, no?, doncs, que des de la vostra opinió la intervenció en menors d'edat que no són conscients d'aquesta situació de víctimes, sobretot quan han estat detectades abans de veure's immerses en situacions de violència i sotmetiment. Bé, hem fet un esforç important de síntesi a la guia perquè volien que fos una eina, doncs, sobretot, que fes fàcil la seva utilització i limitants a autolimitants també amb els continguts. Una d'aquestes autolimitacions ha estat justament el tema de menors víctimes de tràfic d'éssers humans, perquè donen per una guia només aquesta situació. Donen per una guia sencera perquè cal tenir en compte, a més, que els menors víctimes d'aquest delicte sovint no són detectats, sinó formen part d'aquestes intervencions de xarxes, per exemple, com deia el Florencia, d'explotació sexual, sinó que són utilitzades per els menors per la mendicitat o per la comissió delictiva, per la comissió d'altres delictes, i crec que és una xifra negra que tenim que no està detectada de cap manera i que ens obre un munt de problemes per valorar després la seva intervenció precisament en aquests delictes. Però, dit això, és aquest el motiu pel qual no hem fet esment. Som conscients de la necessitat d'una intervenció especialitzada quan es tracti de menors d'edat, una intervenció per part dels òrgans de protecció que no passi només per un desemparament i, diguem, l'adscripció del menor a un centre de protecció, sinó de l'adopció de mesures de restabliment específics, de reagrupament familiar, sempre quan la família no hagi tingut a veure amb el propi fenomen de l'explotació,
o del tràfic. I per tant, hi ha molts elements a tenir en compte i una feina molt més feixuga per part de les administracions per guarir i garantir que la situació d'aquest menor que pugui sortir d'aquesta situació de tràfic amb totes les garanties i amb els acompanyaments necessaris. Per això, a la guia no en fem un esment específic, només dic que, evidentment, la llei 8/2021, la llei orgànica, sí que ens ha facilitat que almenys quan som menors de 14 anys doncs tindrem segur una prova preconstituïda i no hauran de tornar a declarar. Per tant, la norma en cas de menors víctimes d'aquesta o de qualsevol altre delicte és que els menors no hagin de passar més vegades per davant d'un òrgan judicial i que es faci la prova preconstituïda. Però, com hem dit, que és només el que preveu la llei en casos de menors de 14 anys, però no amb els que superen aquesta edat. Jo no sé si vols afegir alguna cosa, Josep. Bueno, només una frase. O sigui, parlava jo abans del repte, que significa canviar la mirada. En el cas dels menors és més evident encara. O sigui, el gran repte és aconseguir que tots els operadors jurídics del procés penal deixin de veure els menors com a infractors i els comencin a veure com a víctimes. Aquest és el gran repte, perquè precisament apareixen davant del sistema de justícia normalment com a infractors. I estem parlant de protecció. És a dir, és un perfil de víctima que el que requereix és molta protecció, i si ja he dit jo, parlant d'adults, que és el plantejament de la guia al principi, que és un gran repte per part del delicte de tràfic dels éssers humans, amb menors és més evident encara. O sigui, és que els nivells de protecció han de ser molt més elevats, molt més exigents, i incloent els jutges d'instrucció i els d'enjudiciament, clar. Una altra intervenció que se centra en les dades de les persones i en la necessitat, evidentment, de preservar aquestes dades per no revelar res que pugui facilitar la seva localització, tenint en compte doncs, que hi ha molts agents que intervenen, i si això s'ha tingut en compte, si s'està pensant en alguna eina específica per tal d'evitar que dades doncs, sensibles, sobretot de localització, es puguin trobar. Ens diuen això, sí, que puguin revelar dades que puguin facilitar la seva localització. Bé, és lògic que aquest és un dels principals problemes. Ja he comentat les limitacions que tenim amb la llei de protecció de testimonis a aquest país, però nosaltres aconsellem que des de llavors totes les valoracions que es fagin de la situació personal i de les mesures de protecció que s'hagin d'adoptar, sobretot amb la fase d'enjudiciament, es tramitin, però també amb l'altra, es tramitin com una peça separada, que per tant estigui fora del procés, que no tinguin accés totes les parts, sinó que sigui estrictament per valorar quines mesures de protecció són necessàries. Això ens fa que aquesta informació sensible doncs quedi fora del que és, diguem, la peça principal del procés, que és la que s'ha de compartir amb totes les parts per garantir el principi de contradicció. Ara bé, això no vol dir que les dades d'identificació, quan és un testimoni protegit, doncs tenim les limitacions, com us deia, que ens marca la llei, que és això, quan alguna de les parts ho demana, doncs haver de donar el nom i cognoms per garantir el dret de defensa segons ens marca la llei. Però la resta de dades, tant del lloc de residència i totes les seves circumstàncies personals i que permetin la seva localització, això perfectament es pot portar amb la peça separada, que és el que nosaltres aconsellem a fer, perquè no tenen per què arribar, evidentment, a les parts. Una cosa. Això és una altra idea que també és molt important des d'un punt de vista jurídic. La llei 1994 està absolutament superada per la normativa internacional que hem citat. O sigui, l'estàndard d'exigència de protecció que aquests instruments internacionals, sobretot la directiva 2011-36, establert, és tan alt que qualsevol interpretació que hagi de fer un jutge sobre la 1994
està superada amb l'aplicació d'aquesta normativa. O sigui que és que no hi ha qüestió. És a dir, el que és necessari entendre és que qualsevol mesura ha d'estar motivada. Per això cal la valoració del risc. Però si un òrgan judicial té una bona valoració de risc i el risc és ampli, els límits de la llei 1994 estan superats. Això és el que volem donar a entendre a la guia. Gràcies. Teníem un altre comentari sobre una mica de relació a la recerca sobre el concepte de vulnerabilitat. Si podries resumir d'alguna manera, potser és difícil, però en el sentit de la inclusió d'aquest concepte hauria de portar potser una millor apreciació de determinats casos. Si creus que realment això ha estat així, o cal fer alguna feina més de cara a tenir en compte aquesta específica vulnerabilitat, que potser era una bona idea teòrica, però potser la implementació no ho ha estat tant. Yo creo que sí, que es una interesante pregunta, porque claro, muchas veces esta idea, estos conceptos cuando se aplican, ¿no? Después, o sea, que en la norma puede quedar en dar una posibilidad a que se abarquen más situaciones que no se tienen en cuenta, pero que después la difusión del propio concepto hace que no se sepa muy bien de qué se está hablando, ¿no? Yo creo que por eso es interesante incorporar perspectivas y ampliar lo que se entiende por el delito de trata. No solo, me da la sensación que muchas veces está muy enfocado o únicamente enfocado, no demasiado, no, sino que únicamente enfocado en la explotación sexual, y cómo si ampliamos lo que entendemos por vulnerabilidad a otros marcos, también a otros tipos del delito, podrían detectarse situaciones que no se están detectando de vulnerabilidad. Y también en ese sentido creo que es importante incidir en investigar y en analizar qué está pasando en otros ámbitos que están ahora siendo excluidos. Y creo que en ese sentido la perspectiva de género que preguntaban antes ha aportado mucho para analizar, para poner sobre el debate público el tema de la trata con fines de explotación sexual, para que sea un delito que medianamente está condenado generalmente, ¿no? O sea, como que la mayoría de las personas están en contra, ¿no? de la trata de explotación sexual, y cómo ampliar ese abanico para otros tipos de delitos en donde no se está considerando situaciones de vulnerabilidad. Y también creo que en otro aspecto es importante esta idea, o que se aplique o se haya incorporado la idea de la vulnerabilidad al momento de aplicar normas o aplicar disposiciones o aplicar políticas para garantizar la protección de las víctimas en el territorio. Yo creo que muchas veces la trata también se ve en el imaginario colectivo como algo que le pasa a las mujeres de allá por vivir en determinados países, por tener determinado origen, y entonces pareciera que es que la intervención es muy inacabada, ¿no? Muy difícil, porque hay que cambiar todo el orden global para garantizar el bienestar de las mujeres de allá, pero capaz que si vemos la vulnerabilidad que ocurre aquí, o sea, la vulnerabilidad a la que a las mujeres se las somete en el territorio una vez que han sido trasladadas, o a las personas que están trabajando en el campo, donde sea, creo que ahí se podrían incidir, se podrían hacer políticas de incidir para disminuir esa vulnerabilidad en donde la persona tratante coloca a estas mujeres. Entonces yo creo que en esos dos sentidos, para ampliar lo que entendemos por trata y la intervención, y también para garantizar la protección de las mujeres cuando ya están en estos territorios, creo que es interesante pensar la vulnerabilidad. ¿Puedo? Siempre me fico. Hi ha un factor molt important que, per raons d'espai, com deia la Carme, ens hem autolimitat amb moltíssimes coses, i hi ha una d'elles que des del principi vam tenir consciència de que és fonamental, i per això tenim mala consciència, és el tema de la detecció.
hi ha un problema enorme amb el delicte de tràfic d'éssers humans amb el tema de la detecció. I per nosaltres, des del punt de vista de la guia, era molt important haver entrat en el paper del jutge d'instrucció o de la jutgessa d'instrucció en relació a la detecció. Perquè hi ha un forat negre, evidentment, amb el que és l'explotació mitjançant la comissió de delictes. I des d'aquest punt de vista, la vulnerabilitat, que és, jo crec que és l'eix central del delicte dels 177 bits, sens dubte, sense entendre el que és la vulnerabilitat d'una persona, no es pot entendre aquest delicte de cap manera. La vulnerabilitat és una manera de compensar, imprescindible, de compensar els prejudicis que ens porten a no detectar les víctimes de trata, sobretot a l'inici dels procediments, de qualsevol mena de delictes. Aquests prejudicis que passen per la idea de que com que ja ha practicat la prostitució ja no pot ser víctima de trata, com que és una delinqüent habitual ja no pot ser víctima de trata, com que és un trans o una trans ja no pot ser víctima de trata. Això són prejudicis que només es poden superar si s'entén i si s'educa a tots els operadors jurídics del procés penal del que és la vulnerabilitat, perquè si no es pot entendre. I l'única manera és fer-nos pesats. És a dir, entendre, per això el treball de la Florència és tan important, no? perquè és la clau de tot. És a dir, si no entenem el nivell de vulnerabilitat social que tenen les víctimes, no es pot entendre aquest fenomen i, per tant, no es pot entendre la forma adequada de detectar i de perseguir aquest tipus de delictes. Tornant amb algun tema del que ja hem parlat, no? El tema de la importància de les persones de preservar la seva identitat, de ser testimoni protegit, ens fan la pregunta si hi ha cap informació al voltant de l'eficàcia de les mesures judicials preses amb aquests testimonis protegits. És a dir, si hi ha cap constància de prejudicis que hagin patit les persones testimoni protegit per una manca d'eficàcia o gestió deficient d'aquesta mesura. No sé si la nosaltres, la informació que tenim és la que ens han fet arribar els altres membres del grup, per exemple, la Rosa Fendón o la Sandra de l'entitat SICAR, sí que ens han fet arribar represàlies que han tingut víctimes i sobretot famílies de víctimes en el país d'origen a conseqüència de la denúncia o de la investigació penal. No? Per tant, ens sembla que... Però... Exacte. Vull dir que, però sí que tenim molta constància després d'aquest treball de grup, és això de que hi ha una situació de molta inassistència, de que les víctimes no estan degudament assistides un cop s'ha produït la denúncia i s'ha iniciat el procés penal, que després, en el moment del judici o per descomptar posteriorment, no hi ha aquest seguiment, no hi ha aquest recolzament i la víctima, diguem, s'ha de buscar la vida, no? Fins i tot en l'àmbit d'estrangeria, com hem comentat, i on és més clamorós, diguem, l'abandonament de les víctimes. Per tant, sí que tenim aquest coneixement, perquè és la situació que en som conscients que es dona, i d'aquí la reivindicació que fem des de la guia, no? de que això tenim eines per posar-hi fi, almenys les que depenen de l'administració. Sí, lo he entendido. Sí, yo creo, a mí me sorprendió mucho en la lectura de las sentencias, como que muchas veces las sentencias, la prueba preconstituida se practica como asumiendo que la víctima va a desaparecer del proceso, ¿no? Y entonces eso a mí me parecía como me impactaba mucho porque yo pensaba que era como evitar que la víctima vuelva a la revictimización, ¿no? O sea, evitar y no, y es como que se asume que la víctima va a desaparecer en algún momento del proceso y que por eso se practica esa medida. Entonces,
Eso me impactó bastante y creo que es una dificultad, ¿no?, de todos estos procesos. Y otra cuestión que también me sorprendió con relación a lo que comentaban de los permisos de residencia y de la ley de extranjería, es que también esa posibilidad de que adquieran el permiso muchas veces es leída como una excusa, una de la víctima, para, o sea, como un, ¿no?, un invento de la víctima para tener papeles, inventa que ha sido tratada, ¿no? Y como esa presunción en contra de la víctima, pese a que es un propio elemento, una herramienta que la propia ley da, ¿no? O sea, la contradicción de que aplicar una misma disposición, que un mismo, ejercer un derecho, es factor de sospecha, ¿no? En ese sentido, y sí que también hay este temor de que a las represalias, ¿no?, del país en país de origen, y cómo generalmente en el ámbito preprocesal, ¿no?, o sea, en las cuestiones previas, sí que se discute bastante, y las sentencias eso tienen bastante discusión sobre esta necesidad de ocultar la identidad de la víctima o no, ¿no?, y se sigue poniendo en duda esa necesidad. O sea, hay muchas partes de las sentencias de aspectos procesales que yo no los pasaba un poco más de largo, pero que sí está esta discusión bastante vigente, ¿no? Doncs amb aquest últim diàleg que heu tingut tots tres, jo crec que és una manera fantàstica de posar el punt i final en aquesta jornada. Tornar-vos a agrair a tots tres, evidentment, el vostre treball i la vostra assistència aquí, a totes les persones que ens han seguit en línia, doncs que moltíssimes gràcies també per ser aquí, també per les seves intervencions, i que esperem doncs trobar-los en les altres jornades i activitats que organitzem des de l'Observatori. Moltíssimes gràcies a tothom. Bona tarda. Bona tarda.